Una cinquantena d'atletes van participar en la cursa de Sant Cebrià de 10 quilòmetres organitzada pel Club Atletisme Figueres, en el marc de les festes de Vilafant. En la categoria absoluta, el primer classificat va ser Joan Carles Repullo, en segona posició va arribar Jesús Martínez i en la tercera Jordi Garcia. La primera classificada de la categoria femenina va ser Alba Segura.